Joaquim Rubió i Ors. Lo gaiter del Llobregat. Si et donàs la sua corona un rei, i el sceptre de plata, i son mantell d'escarlata, i son trono enjoiellat, per a ser rei deixaries tes balades amoroses, ni tes muntanyes frondoses, ni ton joiós Llobregat? Si et prometés un rei moro perles riques i galanes, i son bordell de sultanes, i son palau encantat, daries, gaiter, ta dolça cabanya que el vent oreja, ton llit d'herbes que espurneja lo caudalós Llobregat? Si et regalàs, gaiter, un màgic sos castells de núvols blaus i sos follets i palaus d'estrelletes esmaltats, oblidaries per ells les neus, les boires, los rius, les fresques nits dels estius, les nines del Llobregat? No, nineta, puix més valen ma gaita de drap vermell i mon capot que el mantell d'un rei de perles brodat. I més que els palaus moruns val ma cabanya enramada amb les flors que ma estimada roba al matí al Llobregat. I molt més que els castells màgics de núvols blaus, mon seny val, amb ses roques de coral i amb son front altiu nevat. I les fredes nits d'hivern en què ens sorprèn lo nou jorn referint del foc entorn rondalles del Llobregat. Puix per més que li donàs un rei son sceptre de plata i son mantell d'escarlata i son trono enjoiellat, fins de ser rei deixaria per ses trobes amoroses i ses muntanyes frondoses lo gaiter del Llobregat. A mi sempre m'ha impressionat la dedicatòria que Joaquim Rubió i Ors, a punt de complir els 70 anys, va voler posar a tota pàgina com a encapçalament de la nova edició que es va fer de les seves poesies. La dedicatòria, que també podeu veure en el seu format original, deia això. A Catalunya, sa benvolguda pàtria, tan desgraciada avui, decaiguda i malmenada, com gran, respectada i poderosa fou en los antics temps, gràcies a sa fe en Jesucrist, a son digne respecte a sos comtes reis, a son amor inalterable a sos furs, dedica aqueixa nova edició de ses poesies catalanes, donada a llum per a commemorar lo 50è aniversari de la publicació de la primera d'aquelles, lo 16 de febrer de 1839, lo més entusiasta dels seus fills i lo més humil dels seus poetes, Joaquim Rubió i Ors. Volia deixar constància del dia exacte en què per a ell va començar la seva gran aventura, el dia que es va publicar al Diario de Barcelona el poema que us acabo de llegir. En aquella data, Rubió tenia 20 anys i gràcies a la seva amistat amb Joan Cortada se li havia presentat l'oportunitat de publicar al diari un poema cada mes durant un any o dos, amb una continuïtat que ben segur cridaria l'atenció de bastants lectors. I si demanaven qui era aquell gaiter del Llobregat i ningú els ho podia contestar, millor encara, perquè el pseudònim faria créixer l'interès per aquella sorprenent novetat. Amb aquesta acció havia encetat un nou camí pràcticament en solitari. Quan 2 anys més tard va recollir en un volum totes les poesies publicades fins llavors, la Renaixença estava fent una de les seves primeres grans passes. És un fet, doncs, que aquest poema va marcar tota la seva trajectòria i que va ser crucial per com, a partir d'aquella data, va anar evolucionant la poesia en català. Moltes gràcies per escoltar-nos. Si us agrada la feina que fem i ens hi voleu ajudar, cliqueu al botó de subscripció.